38 graus. És a dir, necessiten temperatura. Si entres al final de la setmanalitat. No, però serà al revés. Perfecte. Una altra. Aquests són els més fàcils. Veieu com es van bellugant? I mirem. Ho posem aproximadament al mig i llavors pugem fins a dalt. Va? Ah, aquí, aquí, la terra.